Give me the green light. You are everything to me. It's true, it's true, it's true. Give me the green light. You're the only one I see. I do, I do, I do. You're everything to me. If you ever feel alone, I'm by your side, side. See my love light up the sky, light up the sky, sky. Let it burn inside your heart. Don't change your mind. Give me the green light, green light. Give me the green Here I am outside your door, trying to collect my thoughts. Silly words from yesterday. I feel like I lose my mind every time when you're around. I have so much to say. Give me the green light. You are everything to me. It's true, it's true, it's true. Give me the green light. È la presentazione del gruppo Basket per la temporada 2023-2024, e quali parlarem de cifres, parlarem de moltes cifres. La primera és el nostre 35è aniversari. En 1989 una banda lamentable va a montar un club de básquet, podría donar una raó romántica, pero la auténtica raó era que eren tan roïns que no ens volien en cap altre club. Així que muntarem el nostre propi. Avui celebrem el 35è aniversari i us hem presentat 28 equips, que és tot el que teniu així darrere, i prop de 400 jugadors i jugadores, que és la plantilla més gran de la història de l'esport picaner. Això ja ho has dit l'any passat, l'anterior i l'anterior, però és que la realitat és això. Esta és la plantilla més gran que mai ha conegut l'esport picaner, i jo crec que això ja també ja mereix el primer aplaudiment per a vosaltres, que sou els que ho feu possible. Vale, va. Sabeu que això va de bàsquet i en bàsquet les coses van molt ràpides, sí? Així que arrencarem molt ràpid. La primera part ja sabeu, tenim uns regalets així per a vosaltres, estem parlant de xifres. La primera xifra és 35 i l'altra xifra és 16 de febrer. El 16 de febrer de fa exactament 35 anys, què passava? Adri, així, miren, el 16 de febrer de fa 35 anys va néixer esta persona. Teniu. Me toca, a mi em faria gràcia que 1.000 persones, que són els que estem avui així, 350 cadires, més les escales, més el que estic darrere, més els 400 timbals, són 1.000 persones, me cantaren allò de cumpleaños feliz, que seria bonic, ¿no? Vale, cantem cumpleaños feliz, te deseamos, Adri, i vos regalem coses. Si ho feu bé, vos regalem coses. I si no, pues també vos les tindrem que regalar perquè no se les han madut, però molaria que ho fem bé. Entre altres coses, tinc així un voluntariat molt interessant per dir coses, vingueu així els Alevics 13 de Àlex, Alevics 13, que els distribuïm estratègicament, i després tenim també a l'equip de pitjor punteria de tot el club, els cadets 9, que vingueu cap així, por toda la nada. Ahora, una coseta, si no feu bé, si no canteu bé, no hi ha regals. Una cosa,
que está así José, así sin ya lesiones. José de Milagro Asegurances, això està a comer, no hay que patir. Esta gente, no, si no cante, no, si no cante, no. Vale, arreglamos vosotros, distribuimos para allá, yo conté 3, si no cante uno ni entregas, que el Adri se va a probar para casa, que no me fa ilusión, no tots els dies se fan 35 anys, podíem haver enviat 35 ports, podíem 70 quilos, 35 anys de club, 35 anys de Adri, podíem cantar, no vas a ver. Va, yo conté. 1, 2, 3, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos Adri, cumpleaños feliz. Apaga. Dile de cochiles ni hay pares que son més regals. Teniu estos cabuts que son coccions de Monteflor, al señor carpintero que també regalem algú que estan en la cremallera, heu d'obrir la cremallera, si no n'hi ha cortes de pelo per gentilesa de Milano Cosmetics, n'hi ha una targeta de descompte de Acom Viajes per si viatgeu per el món, n'hi ha un 50% de descompte en el menú del restaurant asiàtico Fortuna, n'hi ha un 2x1 a l'Orel, pizzeria, n'hi ha 2 entrades per anar al València Bàsquet de la joieria Sant Vicent, n'hi ha també un viatge alrededor del món que paga Acom Viajes y un apartamento en Formentera que paga Futurpiso. Si vos ha tocado el apartamento en Formentera, os digueu que això està apanyat en un moment. No patiu. Vale, aquí le ha tocado el señor carpintero, que yo doy ya, a ningún, me la doy yo, a tú. Fantástico. Pues dale, este ya te lo queda. Aún me vale que me echa yo, Si no vence el vale, no. Espectacular. Para toda la vida. I els 4 cabuts, els 4 coccions estos, aquí li han tocat algú? Que anem ràpid repartint-los? No? Aquí. Bueno, amigo. ¿Algú més? ¿Algú més? No, digue. Passeu cap amunt. No porteu de camí. ¿Queda uno? ¿No le ha tocado a ningú? ¿No? ¿A ti? Ahora sí, Toni, apaga. Vicente, dóblale al rock and roll, que anem. En el año 2009, en el estadio de River Plate en Buenos Aires, la banda australiana AC/DC acometía el que se ha nominado el millón concert de rock and roll de la historia. I mentre sona el Hells Bells, Maria més col·locant ahir el nostre equip, els nostres 2 equips tremends amics, per acometre esta presentació que promet ser ràpida i mortal. Equip, tremends amics, 2023, 2024. El mes rockeros.
Álvarez, Gonzalo Moro, Mateo More, Lucas Ortega, Rubén Raya, Pablo Pi, Bruno Pérez, Delia Molina, Marta Palmesi, Emma Marco, Alejandro Díaz Suárez, Leire Sánchez, Pérez Herrero, Uriel Navarro, Ona Ponce, Max Perales, Mar Jiménez, Bebé Obrí, Irak Martín, Noelia Alvará, Eva Moratalla, Ricardo Vidal, Jorge González, Daniela Romera, Mario Vicente, Darío Pérez, Guillermo Macio, Zoe Machado, Donato Picorato, Lucas, Ira, Alba, Chiesa y como entrenadora y entrenador, María Cabrera, Manuel Villamor y Manuel Arce. Entonces, campeones, Benjamín, Femenil, ellos son Abril para España, Ainara Fernando, Irene Valero, Andrea García, Neus Monte, Jimena Monedero, Nerea Ortega, Mireia Herrero, Aitana Castillo, Victoria Ruiz, Alba Jiménez, Noelia Chiva, Martín, Marta Sareza, Sara Sareza, Emma Abuela y como entrenador Jorge Martín Gabriel Fornador. Entonces, Benjamín terminará pegando en la competición. Benjamín 2015, Héctor Jiménez, Arnau Real, Romeo Silla, Darío Sánchez, Yuk Santonja, Manel Santonja, Arnau Ferrer, Alex Blasco, Oscar Tur, Hugo Rey, Alex Guerrero, Eric López, Rubén Ríos, Jaime Mora y como entrenador Andreu Caballero y Clara Bueno. Nostre altre equipe Benjamín squadre di Benjamín 14
Alevín de primer año, Alevín con Timprece, el son. Pero este es el infantil de Miguel, que son un orgullo per il nostro club. Está pensando su todo en la pista, está bailar, está parir, y así lo ven desde niño acá, seguro que sí. Ellos son Naya Herrero, Sara Bázolo, Gabriel Silva, Paula Vázquez, Claudia Serrano, Gloria Guevara, Amalia Vidal, Eva Cosín, Carmen Valero, y al carnaval de todos los campeones, Gran Rafa.
Joan Ruano, Adrián Fernández, Arnau Martín, Adrián Sevilla, Juan Sánchez, Marco Valero, Saúl Fernández, Adolfo Monedero, Leo Puro, David Huevo, Luis Cabrera y como entrenadora de Torreselles, Miguel Sabatina. Y Martín Neu Once. Edson Garcés García, Carlos Vives, Héctor Neo, Ferran Comas, Pau Martínez, Gonzalo Castell, Jason Laguna, Miguel Ciudad, Francisco Cervera, Miguel Cetián, Alex González, Iván Villena, Carlos Pérez. Y como entrenador de top 6, el hombre al que estaba en el fútbol del mar, Miguel Romaní. Y Francisco Pineu, el que está a punto de acabar en la categoría y para acabar en el máquina de zona base, Pablo Pastor, Miguel Miguel, Alex Casabal, Julián López, Miguel Martínez, Adrián Arco, Samuel Sánchez, Robert Penalba, Diego Estacio, Manuel Pérez, David Juan, Mario Vicente, Cadet de Trinidad, Domino, Emerson, Ángela López, Alba González, Ilian Martínez, Valeria Ruiz, Celia Navarro, Sara Quintanilla, Sofía Muñoz, Noelia Ortiz, Emma Vida, Carla Chamorro, Isabel Sepúlveda, Eva Ramos, Isabel Santamaría y como entrenadora la gran Eva Espinosa. Cadet de Piñuel. Ellos son Samantha Soler, Blanca Serrano, Sofía Real, Laura Casabach, Aitana Aló, Lorena Pedrosa y como entrenadora de Torreselles, María Tordera. Héctor, el cadet, el último, formarse. Raúl Rubio, Diego García, David Arena, Joan Lázaro, Frank Cano, Juárez Soria, Héctor Ferri, Gael Anjolo,
entonces entrenador del club, Guillermo Morales. Un poquito más, George. Gané 2009. Equipo de Picañet. Eso. Aquí es la una. Borja Rubio. Mario Delgado. Luis Cortés. Miguel Marcos. Mario Fuentes. Samuel Rivera. Carlos López. Guillermo Aguer. Cristian Tassi. Félix Salvador. Pato Quisca. Sergio Cruz. Como entrenador de top 6, Nacho López. Atents, David Masconi, Torniwi. Era un jugador, el seu avi, que donava mi clase de gimnàstica en l'Institut del Tornet. Això és una història. Ells són Eloi García, Isaac Aguillón, Alejandro Roca, Rubén Montero, Jorge Fernández Arroyo, Héctor Collado, Lucas Collado, Noah Ramírez, Diego Segovia, Fernando Ruiz, Miguel Camarate, tenemos con él Androses. Ahora, no es que se lesione Molcachet, es que son goles. Álvaro Cajé, Carlos Artero, Lucas Belacqua, Lucas Sánchez, como entrenador de top 6, Jorge Bao y la segunda semana de la mano de Junior Petit. Evidentes grandes campeones que están en una categoría terriblemente exigente, logrando dos en cada partido. El amable entrenador que sabe que es Paul Machita. Ellos son Ana Julio, Lucía Cordera, María Ferrer, Alba Puro, Irene Botas, Noelia Ferrer. Y como entrenador, Andrés Tasica se acaba de cumplir tercer. Igual que coloca el cartel con el solar de esta nit que hi ha en el Prat de Vicària, que no patiu, que paga ell. No pagueu res en els bancs. Adri Masí trau la targeta i ho paga tot, això paga ell. Javier Mans. Eso. Jorge Márquez. Andrés Peñalba. Andreu Caballero. Sergio Campos. Juan Andreu.
Cruz, Daniel Aguado, Iván Sevilla, Alberto Rubio, Teodoro Prima, Daniel Sabina, Martín Estornelli, Jorge Pérez, Jorge Ayala, y el entrenador de Cortés, Nacho López. Junior, competente en categoría preferente, la categoría de plata del básquet junior de la Comunidad Valenciana, la segunda categoría de la BBK es profesional. Estos son semiprofesionales. No les cobren unos 2.000 euros al mes cada uno. Vale, Junior, 06, Enzo, Manuel Villamos, Jorge López, David Juan, Junior López, Álvaro Martínez, Andreu Camajón, Marcos Fernández Arroyo, Gabriel Sánchez, Manuel Colado, Manuel García, Tony Núñez, Adrián Pérez, y como entrenador de los tres, Iván Romero. Señor, ellas son Laura Ferreira, Laura Arnal, Nieves Sabina, Natalia Barroco, Lucía Sevilla, Efe Espinosa, Sara Godoy, Ariana Navarro, Paula Moya, Alejandra Martínez, María Correa, Beatriz Miguel, Andrés Sánchez y Cristina Navarro. El 2-3, serio, más puntos, se van a jugar. Listo. Alex Aguado, Víctor Ross, Sergio Rivas, Hugo Bautista, Jordi Ferrer, Oscar Gómez, Daniel Rey, David García, y recuperar la figura del entrenador, jugador, que es una figura que no tenía desde el año pasado, entrenador y jugador, Jorge ya se va a acabar el tiempo, Coach Pitch. Me dices ahora que no se me entiende, que hay que empezar otra vez. ¿En serio? No pasa nada, empezamos otra vez. Me han traído un paralelo. No se me entiende después de arriba, de verdad. Se para el micro, me dices. Y me dices ahora de gente. No me traicionas. ¿Serio? Más política tenéis. Sensibilidad, mayor, salón,
los bibliotecos. Eso. Adrián García. Lucas Pérez. León Mastés. Pablo Masí. Víctor Cervillo. Rubén Ruiz. Bernard Cortés. Alejandro Leal. Lucas Leal. Pablo Rubio. Mateo Real. Y tu el entrenador de Tosés, Rafa Rubio. Senior, primera división nacional, también podemos decir que no venía un equipo que siga frente en toda la comunidad, no venía un equipo que siga frente a frente de la casa, no venía el jugador están formados en la casa, y el único que no estaba formado, que es el patrimonio, sale con la Biblia Picaña, o siga que Picaña de toda la vida, luego la Picaña diferente, que va a sonar. Esta sí que se la sabemos. El club del guapo del club es el tres, no discutimos esta experiencia que no me sentí. Guillermo Abraham, Víctor Sabater, Álvaro Rodríguez, David Leal, Marcos Marquitos Pérez, Ian Jaitaure Pérez, Alejandro Pau, Miguel Romaní, Luis Plata, y como entrenador, entonces, el gran Juntiña del Poca. Este es el momento en que presentemos ante la afición mutano els trofeus que guanyà la temporada passada. El nostre club, si heu llegit l'anuari, té 37 trofeus oficials de la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana. Este és el que fa el número 37, que el va guanyar el que aleshores era el nostre equip infantil 2009 en l'últim partit de la temporada passada, la final del trofeu Federació. Damunt apuntaré que per a guanyar este trofeu, coses de l'organització federativa, els nostres van tindre que guanyar i jugar i guanyar 5 partits en 7 dies. Val? I això al gran entrenador. Si és que n'hi ha miracles tots els dies. Preguem que vinguen a ser els nostres, ara ja, cadets 2009, perquè toca el moment d'alçar els trofeus i ja podrem perdre les ulleres. No passa res, tenim a òptica Lingua, encara amablement els jóvenes noves. L'audiologia també, ho dic perquè si no m'heu estat entenent, igual necessitem una revisió d'audiologia, està si Amparo, ahí en òptica Lingua os acompaña la cosa rara. Vale, así tenim a estos. Vale, así tenim el guardó que ens va ajudar l'Ajuntament de Picanya com a club destacat de la temporada, el trofeu que té un pollastre damunt, això ja ho expliquem, i el MVP que va guanyar el senyor Marcos. Vale? Per al trofeu el va alçar el nostre Ricky, que us apuntaré, que al final de la temporada passada
es va lesionar noi i tutta la temporada en plan. Hi ha alguna metgessa rehabilitadora per així? ¿Alguna metgessa rehabilitadora per així? Allí. Vine. Corre. Necesité una metgessa. A ver, la nueva pregunta es, así tiene Madrid que recuperarse de una lesión. ¿Tú crees que si todo el pabellón comenzara a cantar Ricky, lloraría? Para probar, Ricky. Vale, que ya se acuerda. Vale, posa la canzoneta de Vicente. A mí me dicho que tenía una coreografía para alzar los trofeos. La tenéis, Vicente. Esta canzoneta poco nebulosa. Y atención, el güey tenía novedad, tenía novedad. Espera, para, Vicente, para. Así es una cosa que no sé. Yo pensaba que no la tenía que demandar, pero no. Bien, señores, que tuve postres suficientes en la suerte de la base. Vale, traeo el móvil y enseño el internet. Va. Si no continuem, traeo el móvil, va. Hombre, això no tindria ja que demanar-ho, Va, que entonces si no teniu un móvil, no me feu punxar a la grada. Tragueu el móvil, que això té que quedar il·luminat. Va, que té que quedar xulo. El móvil. Va, si això posa la ventana de la presentació aquí en WhatsApp i fem fotos. Teniu móvils, tragueu-los, la seva bateria, no passa res. Ara sí, Vicente, dóna-li. Poder fer així, cap allà, cap allà. Queda xulo, así va a ser xulo. ¿Preparats? Ya arriba el momento en que el nostre club fem homenatge a la figura de Guillem Ferrer que abandonadament fins a tope. Sabeu que li donem un premi a que volem que conèixer els valors que ell representava, el valor de ser una bona persona, de ser un bon esportista, de tenir una enorme qualitat humana, de ser un exemple, de ser un animador, y de ser una persona que nos hace decidir que las personas que viven entre nosotros tenían algún que recorde y así nos hace para recordar a Guillem. Perfecto. A veces igual podemos aprovechar este guardó para reconocer a una persona que tiene este guardar, que también es exemple de lluita, de treball, de nostre club y que a veces ha protagonizado unos canvis més notables, més potents que s'estan reunint en el món de l'esport i que Picanya ha començat en els anys, que és el paper de les dones en el món del bàsquet, en el món de l'esport, en la corporació forestal. Xiquetes que entran en el club fa molt de temps, que ara ja són dones, que ara són protagonistes, que són entrenadores, que són directives, que ho han fet per elles mateixes, que no ha necessitat a ningú. Ara vivim una societat tan rara que resulta que en un determinat esport sembla que és l'únic esport que hi ha.
Y si yo dejara el nombre de determinados jugadores de determinado sport, pues se salió una cosa. Si vos preguntáis quién es la persona que en este momento tiene la presidencia de la Federación de Básquet en España, la máxima autoridad, no sabemos, pero es una hora, es el Isabela, es una hora. Y nosotros en nuestro club pedimos a dones que han anticipadas, dones con Clara, con María Torrera, con María Bau, con Natalia, con Alejandra, con Sandra, con Lu, con Milene, con Gemma. Y un poco per reconocer a todos ellos y per reconocer a una persona clave, fundamental y que encarna perfectamente el espíritu de Guillermo Ferrer, el premio 2024 le van a donar a Cristina Navarro. Encuentro esta ciudad per una raó preciosa, per una raó que té més o menys el mateix tamany d'esta quartilleta i que és una xiqueta que se diu Aitana i que d'ací no res la tindrem per així corrent per el pavelló de la. Bueno, ara arriba el moment este en el que Sebi tenía que hacer el show del equipo, pero Sebi ya no está en el club porque está un poquito ocupado a tener, bueno, Vicente, a tener razón. Pero yo creo que si tiene que enfocar en el Sebi, porque Jesús, Sebi aparece. ¿Sabes cuántas veces los perros? Pero a mí me hace una cosa que es en la que tengo que ayudar, ¿vale? Tengo que acompañarme. Este hombre tengo que hacer una casa para poder decir, efectivamente, no para que van a visitar a nadie. Es un fe, no visitar a nadie. Yo creo que tú estos hombres van a visitar, ¿vale? Sería la señor. Vale, va, ya sabemos. Toca más el aire y ahora dejarte esa voluntad. El hombre que lo único que tiene se puede dormir, se cayó del equipo. Y vamos con el equipo. Vale, un momento. Se quedem ahí. Perquè anem a convidar a fer unes paraules a la persona que tots ens representa, el nostre alcalde. S'assentem, baixeu el cul, baixeu, un poquet més, vinga. Preguem, un apunt. S'heu adonat que ja no tenim goteres en el pavelló, ja no plou, sí? Això és perquè s'ha fet un gran treball de rehabilitació i vol agrair tantes coses a la ciutat de Picanya i al nostre alcalde. Per tant, senyor Pepe Almenal, vinga vostè a fer unes paraules que han de servir com a cloenda d'esta presentació. Siga breu,
Sigamos este breve, por favor. Yo no voy a completo porque Cristina, por favor. Bueno, Cristina, además de todo lo que ha dit Beto, sabeu també que és la regidora d'Esports de l'Ajuntament avui, pues també m'agrada que sigui així al meu costat avui també. A banda de tot el que s'ha dit, jo crec que ja representa algo que veiem així, que és, jo compte ja més xiques que xics, no sé si és veritat o no, Beto? No? Vos apunte jo, 10 equips de xiques i més de 100 xiques. Un altre apunt, el 90% de les dones que han fet esport en este poble federats ha sigut el bàsquet. Bueno, jo crec que això que tenim aquí és l'exemple de lo que cal fer per l'esport en un poble, no sols des de la institució, des de l'Ajuntament, sinó també des de les pròpies associacions. Hem llegit que feia 35 anys que està el club. Si mira un poc més allà i tras de una diagonal veig el poliesportiu que començarem a fer-lo fa uns 40 anys i encara no parat de fer-lo. Després passem i hi ha una línia molt directa que és un carril bici que volta el poble, passem per la piscina coberta que encara ha complit els 20 anys però està a punt, en falten uns 2 i arribem així que ja han complit els 20 anys, està per el 21 o el 22. Per tant, això i altres coses més que n'hi ha que representen que és el que té el jove de Picanya, xics i xiques, i que és una idea que ja fa molt de temps des de les institucions ficar en marxa i que avui és una realitat. Quan ho fem, mai podíem pensar que podrà estar ple el pavelló i ple de xics i xiques fent el l'esport del sagrat. Per tant, aquesta és la primera cosa que tenim que ressaltar. 35 anys són molts, però hi ha que pensar en 35 anys. Per tant, tot allò que ha costat suor, llàgrimes, és fet els contenidors i allò costa molt de temps i molts diners, però així està. Però el més important és el contingut. I el contingut són xiquets i xiquetes que fan esport, mares i pares que apoyen i directius de l'associació que fan possible que això sigui realitat. Per tant, tenim que estar orgullosos, tenim que felicitar-vos a totes i tots de lo que tenim així, de lo que tenim fora, que representa. Llegia jo en la revista que fins als 35 anys hi havia com a 3.000 persones, doncs més de la meitat fan esport habitualment així a Picanya, i això és una realitat que cal ressaltar, però que cal continuar i que cal el futur. Moltes gràcies a totes i tots i avant per l'esport. Molt bé, moltes gràcies. Ara anem a portar una altra cita. Anem a fer la foto del 10%. La foto del 10% la fem des d'allà, per tant hem de girar-nos i la foto del 10% és fàcil de calcular. 450 persones assinants, més de 500 assinants, són 1.000 persones. En un poble d'11.000, el 9% d'este poble està així dins. Per tant, anem a fer-nos la foto. Raise your hands and sing it with me. 'Cause sometimes the strongest and most wonderful things are those we cannot see.
So say